Hola a tots i a totes a una nova classe de xinès en català. D'acord? Amb aquesta classe ara repassarem una mica una cosa que és simple, però que va quedar pendent quan vam aprendre a dir les hores del dia, a dir les hores en xinès. I és com funcionen els minuts passats quan passen de l'hora o quan queden per arribar a l'hora. D'acord? Això ja ho vam fer, però hi ha una sèrie de caràcters o un caràcter en concret que no vam ensenyar i ara us l'ensenyaré. No? Aviam, normalment els minuts estan marcats per la paraula, per la paraula fan. Fan vol dir minuts, no? Fan és l'abreviació de fan chong, fan chong, que volen dir minuts. Eh, la manera d'incluir el fen o el fen chong amb el temps depèn si els minuts passen o queden per arribar a l'hora. D'acord? Eh, els minuts que passen de l'hora eh, normalment estan expressats després del caràcter dien, que vol dir hora. I funciona igual amb la mitja hora o amb els quarts d'hora. Veiem uns quants exemples i, i quedarà molt més clar. Per exemple, en xinès, quan els minuts són menys de 10, apareix el word, la paraula, el word, que diem en anglès, la paraula, apareix la paraula ling, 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 que normalment és utilitzat després de dient, d'hora, de dient. Per exemple, l'estructura seria dir un número més dient, eh, més ling, diem un altre número i fan, els minuts. O sigui, número, dient, ling, un número i fan. D'acord? Anem als exemples que em sembla que no queda gaire clar això. Jo puc dir Bu Tien Ling Sanfen. Bu Tien Ling Sanfen. Què estic dient? Mireu aquí, Bu Tien, la 5, Ling, 0, San, 3, Fan, minuts. Bu Tien Ling Sanfen. Aquest Ling vol dir 0. D'acord? Molt bé. Un altre exemple. Chi Dianling Yifen. Chi Dianling Yifen. Què estic dient? Chi, 7, Dien, hora, Ling, 0, Yifen, un minut. És la 7:01. Important, aquest link sempre apareix. No diem les 5 i 3 o les 7 i 1, sinó que diem les 5:03 o les 7:01. Per això apareix la paraula link. Jo també podria dir, per exemple, pa dien link bufen, pa dien link bufen. Què estic dient? Pa 8, dient, hora, link, 0, bu, 5, fan, minut. Pa dien link bufen, les 8:05. Queda clar? Molt bé, continuem. Ara anem amb els minuts que són més grans de 10. No hi ha cap secret aquí. Però aquí el que no apareixerà serà la partícula ling o el caràcter ling, que vol dir 0. Recordeu que per exemple, amb llenguatge oral, eh, la paraula fan, que vol dir minuts, moltes vegades no apareix, d'acord? Bueno, l'estructura amb números més grans de 10 seria pues, la que veieu aquí. Un número més tient, hora, més l'altre número, més fan, minuts, d'acord?
Anem a veure algun exemple, no? Jo podria dir, per exemple, Yidien si schiffen. Yidien si schiffen. Què estic dient? Yidien, una hora, Yidien si schiffen. 40 minuts. D'acord? Molt bé. O també podria dir, jo què sé, Sandien, Xixifant, les 3:40. Jo podria dir això també, d'acord? Molt bé. O també podria dir Xi Dien, Xi Bufan. Xi Dien, Xi Bufan. Què estic dient amb Xi Dien, Xi Bufan? Pues, Xi 7, Dien, hora, Shibu, 15, fan, minuts. D'acord? A veure, aquí no hi ha res especial, simplement que ha desaparegut la paraula link, que és utilitzada al 0, per dir els minuts que són més petits de 10. D'acord? Molt bé, continuem. Molt bé, ara vull continuar amb la partícula, amb el caràcter o partícula eh? Indicant canvi d'estat. Això, mira que us he dit a vegades que aquesta partícula pot parlar d'un passat o d'un canvi d'estat. Amb altres paraules. Ara hi ha una situació nova o hi haurà una situació nova. El canvi general d'estat pot tenir moltes formes, i el millor és veure doncs, exemples que ajudin a entendre-ho. Primer veurem que pot funcionar amb diverses parts de l'oració. Començarem per l'adjectiu. Quan un adjectiu indica un canvi d'estat, s'utilitza la partícula le, i apareix sempre al final de la frase, per indicar aquest canvi d'estat. L'estructura seria aquesta, seria el subjecte més un adjectiu més le. És molt simple. Jo podria dir, per exemple, Heiseman tou Leila. Heiseman tou Leila. Què estic dient? Heiseman, els nens, tou, tots, lei, cansats, le, canvi d'estat. Com traduiríem això? Com traduiríem Heiseman tou Leila? Doncs el traduiríem com els nens estan tots cansats. D'acord? Molt bé. Jo també podria dir wo ele, per exemple, jo tinc gana. Wo ele, abans no tenia gana, ara tinc gana. D'acord? Aquest le indica el canvi d'estat. D'acord? O també podria dir mama laule. Mama laule. La mama, lao, vella, le, canvi d'estat. Què estic dient? No estic dient mama lao, que la mama és vella, no. Jo estic dient mama laule. La mare o la mama s'ha fet vella. D'acord? Queda clar com funciona això? Això és amb l'adjectiu. Anem a mirar una altra forma de com funciona aquesta partícula de canvi d'estat, le. També pot funcionar amb verbs, seguint el que pot ser un verb simple o una frase verbal. Le també indica un canvi amb una situació general. Amb aquest tipus de frases o d'oracions, aquest le de canvi d'estat també es pot traduir en català com si fos l'adverbi ara, d'acord? L'estructura és molt simple, com l'altra de l'adjectiu seria el subjecte més el verb més el le, d'acord? Vinga. Jo podria dir wo fu chin, chao dao, xin gonsuola. Wo fu chin, chao dao, xin gonsuola. Què estic dient?
Wo Fuchin, el meu pare, Chao Dao, verb completiu, ha trobat, Chao Dao, ha trobat ja, aquest Dao és un completiu, ha buscat i ha trobat, Wo Fuchin, Chao Dao, el meu pare ha trobat, Xin, nou, Gonsuo, Gonsuo, feina, treball, le, canvi d'estat, Què vol dir? Que abans no tenia feina i ara sí que la té. Per tant, hi ha un canvi d'estat. Traduiríem com el meu pare ha aconseguit una nova feina. Molt bé. Una altra forma de canvi d'estat en verb podria ser Pao Pao hui shuo hua le. Pao Pao hui shuo hua le. Què estic dient? Pao Pao, el nadó, el bebè, el nadó, hui és capaç, hui, shuo hua, parlar, le, canvi d'estat. Abans el nadó no podia parlar, ara sí que pot parlar, no? Llavors el nadó ja pot parlar, s'entén ara, Hem dit que traduiríem aquest le de canvi d'estat més o menys com ara, Repeteixo, pao pao, pao pao, hui shuo hua le. El nadó ja pot parlar, Vinga. I última frase, perquè això és molt simple, podríem parlar d'ell, ta, dang, jing li, le, ta, dang, jing li, le, ta, dang, jing li, le, què estic dient? Ta, ell, dang, arribar a ser, convertir-se, jing li, cap, jefe, com diem a vegades, cap, le, canvi d'estat. Abans no era cap, de l'oficina, del que sigui, ara sí que ho és. D'acord? Ell ara és cap. D'acord? Ta dang jing le le. Canvi d'estat al final de la frase en verb. D'acord? Continuem. Ja hem vist amb adjectius i amb verb i ara veurem si pot anar amb alguna cosa més. Val? Vinga, a veure, continuem. Quan parlem de canvi de sentit i trobem la partícula pu, que introdueix el negatiu, com sabeu, davant del verb, estem indicant que algú, alguna cosa, ja ha estat decidida o canviada. Aquest canvi de situació també estarà indicat per le, com hem vist abans, tant amb els adjectius com amb els verbs. Encara que el canvi sigui simplement una cosa mental, i que pot indicar canvi de plans o intentar fer una cosa, no? L'estructura seria molt simple. Seria el subjecte, més el pu, més el verb, més el le final, indicant el canvi d'estat. Jo podria dir, per exemple, anem a veure alguns exemples. Wo pu hui jia qi wan fan le. Wo pu hui jia, wo pu hui jia. Jo no aniré o vindré a casa, aniré a casa, qi wan fan le. Qi, menjar, wan fan, sopar, le, canvi d'estat. D'acord? Wo pu hui jia qi wan fan le. No aniré a casa a sopar aquesta nit. D'acord? De la mateixa manera, jo podria dir, per exemple, wo pu chu kan dian jing le. Wo pu chu kan dian jing le. Què estic dient? Jo, wo, pu, no, chu, anar, kan, mirar, dian jing, pel·lícula, le. Partícula de canvi d'estat. Què estem dient? Wo pu chu kan dian jing le. No aniré al cinema. D'acord? Molt bé. I, bueno, per acabar, una tercera podria ser wo pu jie hun le. Wo és una decisió una mica dràstica, no? Wo pu jie hun le. Què estic dient? Jo, wo, pu, no, jie hun, casar-me, le, canvi d'estat. Potser tenia decidit casar-me, però ara acabo de decidir que no em casaré. No em casaré. Wo pu jie hun le. D'acord? Molt bé. Bé, tot això és tot per avui.
No vull carregar una mica més tot el que estem fent, i vull que us quedi la gramàtica clara, i espero trobar-vos amb un proper vídeo, que ja en portem molts. S'està acabant el nivell A2 i hem d'estar ben preparats per passar a nivell B. D'acord? Eh, com sempre, no us diré Seigen, adeu, perquè prefereixo dir-vos Yihuirgen. Fins després, perquè espero que us veieu aquest vídeo diverses vegades i que pugueu treure profit d'ell. Vinga. Yihuirgen.